defensa de la comunidad. Campo Sal de Bonifinal, fins així. Des de Conseller Consultat de Campanya d'Intercanvis Culturals, gràcies a tots els participants, gràcies a la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport, que continua recolzant la música valenciana. Gràcies a tots els assistents, gràcies a tots els espectadors i amants de la música. Com dic al principi, hem recollit el fruit, però el camí continua, així que continuarem gaudint i treballant per la cultura popular valenciana. Moltíssimes gràcies i molt bona nit.